Durant 4 dies, Montroig ha estat el màxim exponent del turisme camperitzat. I és que el Primavera Band ha escollit el càmping Platja Montroig per celebrar la 7a edició del festival, que enguany ha tingut rècord d'assistència amb més de 1.000 furgonetes i 4.000 participants. El fet de poder compartir el lleure amb altres persones, la ubicació i les instal·lacions de l'espai i les nombroses activitats organitzades en el marc del festival són els principals atractius que valoren els assistents a la trobada. Nosaltres fem una mica de tot, anem a la piscina, estem a la furgoneta, fem dinars conjunts amb la colla, que tots venim de fora i tal, i ens ajuntem aquí, anem a la piscina una estona, bueno, passar el dia, diguem, és que res, vacances. És aprofitar un punt de trobada entre tots nosaltres en un event que és molt maco i que la veritat, doncs, les facilitats que donen per estar aquí. Els nens no s'avorreixen tot el dia, estan aquí fent activitats, hi ha tallers, hi ha actuacions familiars, hi ha campionats de futbol, de bàsquet, de dardos, de billar, hi ha tot. És a dir, no, si no volen no s'acaben. Tot està al voltant de, doncs, el que és la barra, l'escenari dels concerts. Ahir va venir el Ramon Miravet, avui ve la Grecs, ven al Quadrat. És a dir, tant els grans com els petits s'ho passen molt bé tots. Més enllà de la part lúdica, el festival també és un referent per al sector de les furgonetes camper, amb estants que ofereixen complements i solucions a les camperitzacions, un espai destinat a les camper clàssiques i xerrades especialitzades, com la que ha protagonitzat la youtuber Lara Mesanza. Tengo un mini canal de YouTube, énfasis en mini, en el que muestro contenido sobre cómo camperizar furgonetas, cómo vivir en furgo, todo de una forma muy económica. Aquí ahora mismo vamos a hacer un van tour mostrando todo el interior del vehículo, cómo lo hemos hecho, ¿no? Al haberlo hecho yo y mi pareja todo a mano y nada, mostrar el vehículo para que otra gente saque ideas o si quieren alquilarla. L'estil de turisme camper, que va créixer exponencialment durant la pandèmia, ara s'està estabilitzant.